Al llarg del segle XVI i al començament del XVII es produeix una recuperació econòmica. Com a conseqüència, hi ha un revifament cultural. El cardenal Gaspar Cervantes de Gaeta obre a Tarragona la Universitat Tridentina, un destacat focus de cultura eclesiàstica. Enmig de la decadència literària del català, despunta el poeta Francesc Vicent Garcia, rector de Vallfogona de Riucorb, conegut popularment com el rector de Vallfogona. Aquest progrés és tallat de socarrel per la Guerra dels Segadors l'any 1640. L'impacte de la guerra és molt dur en aquestes terres. Una cadena de setges, espoliacions i represàlies devasta tota la zona i n'extermina la meitat de la població. Quan la regió s'està recuperant, esclata la Guerra de Successió. La major part de viles tarragonines es posen a favor de Carles III d'Àustria enfront de Felip V de Borbó, defensat per Castella. Malgrat tot, el 1713, Tarragona rendeix sense resistència i tota la regió cau en mans de l'exèrcit felipista. La repressió és dura i Felip V, entre altres disposicions, retalla els poders de l'arquebisbat i aboleix la comuna del Camp de Tarragona. Però no tots els austriacistes s'han rendit. Un d'ells, Pere Joan Barceló, el Carrasclet, ataca amb la seva partida la població de Valls el 1719. El batlle de la vila, Pere Antoni Veciana, acèrrim felipista, repel·leix l'atac ajudat per una esquadra de Mossos de la localitat. Paradoxalment, aquesta formació, d'origen felipista, s'institucionalitzà i donà origen a un cos d'ordre públic genuïnament català, els Mossos d'Esquadra, que han esdevingut avui dia la Policia Nacional del país. Felip V convertí Tarragona i el seu port en plaça militar. Això impedia el lliure desenvolupament del comerç i del tràfic marítim. La ciutat quedà, doncs, apartada de l'activitat mercantil catalana durant tot el segle XVIII. En canvi, la resta de la regió, a causa de l'obertura del comerç amb Amèrica, es converteix en una gran productora de vi i fruits secs que s'exporten arreu a través del port de Salou. Reus s'especialitza en la producció a l'engròs d'aiguardent. La cotització de l'aiguardent que es feia a la ciutat era tinguda en compte, juntament amb les de París i Londres, per fixar els preus en el mercat internacional. D'aquí prové la famosa frase Reus, París, Londres. El barroc floreix a la regió durant els segles XVII i XVIII. Esvelts campanars s'alcen damunt pobles i viles i esdevenen un tret distintiu del paisatge tarragoní. El barroc es manifesta en mosaics, com els de l'església del Roser, de Valls. En façanes, com la del recinte exterior de Santes Creus. En sumptuoses capelles laterals, com la de la Concepció de la Catedral de Tarragona. També els comerciants més rics es construeixen luxosos palaus. És el cas de la mansió Bofarull de Reus.
Sorgeixen artistes i escultors de prestigi, com la nissaga dels Bonifàs, de Valls. Així mateix, entorn del monestir d'Escaladei, s'hi formà una acreditada escola de pintura. Precisament en aquesta època apareix el costum d'aixecar castells humans. El Ball de Valencians, que s'havia estès per la Catalunya Nova, s'acabava amb l'alçament d'una torre d'homes. A la darreria del segle XVIII, a Valls, aquesta torre o castell s'independitza de la dansa i pren entitat pròpia. Aviat ja hi ha dues colles castelleres a la població. En el curs del segle XIX, els xiquets de Valls escampen l'activitat castellera per les comarques tarragonines, pel Penedès i per l'Anoia. En el darrer terç del segle XX, els castells s'expandeixen pels països catalans, arreu dels quals hi ha unes 60 colles castelleres. Una activitat pacífica com la castellera es desenvolupà en una època de grans convulsions. La primera fou la Guerra del Francès. El 1809, al Pont de Goi, prop de Valls, l'exèrcit napoleònic derrota les forces del país. Les comarques tarragonines cauen en mans de l'invasor. 2 anys després, Tarragona s'alça en armes i suporta un tràgic setge dels francesos. La ciutat trigarà més de 50 anys a recuperar-se. Semblantment, la Conca de Barberà pateix la violència de tots dos bàndols i queda depauperada. S'obre després un període de marcada agitació social. En els aldarulls anticlericals, iniciats el 1835, les masses incendien Santes Creus, espolien Poblet i profanen les tombes reials del monestir. La cartoixa d'Escaladei és cremada i queda convertida en les ruïnes que coneixem avui. La revolució industrial arriba primerament a Reus. A partir del 1843 s'hi van instal·lant fàbriques de vapor, productores de seda i cotó. Les xemeneies omplen l'atmosfera de fum, una característica que conservà la ciutat fins ben entrat al segle XX. Sorgeix un proletariat revolucionari i una burgesia liberal i progressista que crea el 1862 el Banc de Reus. Apareixen, a més, moltes organitzacions cíviques i culturals, algunes de les quals perduren actualment, com el Centre de Lectura, de caire progressista, amb una important biblioteca. I El Círculo, patrocinat per l'alta burgesia i seu del Teatre Fortuny. Valls també esdevé un notable centre industrial i amb els seus 17.000 habitants es converteix en la quarta població de Catalunya, després de Barcelona, Tortosa i Reus. A partir de 1867, les vinyes franceses són devastades per la plaga de la filoxera. Com a conseqüència, s'incrementa la producció vinatera i d'esperits de tota la zona tarragonina. Aquest vi és exportat a l'engròs des del port de Tarragona. La ciutat veu néixer una burgesia mercantil emprenedora. La nova classe inverteix sobretot en el ferrocarril, que ha arribat a Tarragona el 1865 i que s'amplia cap a Reus, Montblanc i Móra d'Ebre. En el curs del segle XIX aparegueren a Tarragona unes 150 publicacions periòdiques.
Així mateix, es van crear nombroses societats recreatives i culturals, com l'Ateneu Tarraconense de la Classe Obrera, dedicat a difondre l'ensenyament, la música i el teatre. Les comarques de Tarragona van donar molts fills il·lustres al país al llarg del segle XIX. En política destaca el reusenc Joan Prim i Prats, general victoriós i agitador subversiu que arribà a ser cap del govern espanyol. En el camp de la plàstica excel·leix Marià Fortuny, nat a Reus, que assolí fama internacional i va ser considerat un dels més grans pintors de tots els temps. La ciutat de Tarragona veia néixer Josep Yxart, el més prestigiós crític literari català de l'època. És fill de Valls Narcís Oller, potser la figura més remarcable de la novel·la realista catalana del segle XIX.